Anna Ruixada, avui cap vespre a Bunyola. De ves les 5 del cap vespre que hi ha aquesta aigua amb força, amb molta força. No ha durat gaire temps, però sí que avui les ruixades s'han concentrat al ponent de Mallorca i també a la Serra de Tramuntana. Ha estat aquí on ha plogut més. Bon vespre. Aquestes ruixades localitzades de curta durada, però ja heu vist que amb una bona intensitat. Avui també ha plogut a punts de Menorca, a l'interior, de manera més feble, també a punts del sud interior d'Eivissa, poqueta cosa, però en conjunt encara s'esperen precipitacions, tant aquesta matinada com també al llarg del dia de demà, preferentment a Mallorca i també a Menorca. Ara vos ho contem, però coneguem com ha estat l'estat del cel aquestes darreres hores. Hi veiem fotografies de la sortida de sol, en aquest cas des de la costa de Solla, també des de Palma. Un dia en què començava amb bastant de ennigulats alts, però que a poc anaven creixent aquests cúmuls que, de fet, deixaven també qualque petita ruixada a l'interior de Menorca, el que comentàvem, poqueta cosa i molta localitzada. En conjunt, però, sempre aquest cel entelat i el cap vespre més ennigulat a bona part de les illes, sobretot a Mallorca i també a Menorca. Així quedava el cel serenal ben encapotat. Això sí, el dematí a Cap de Pere encara tenien ullades de sol i aquests cúmuls que també creixien amb força avui, però es concentraven més cap a la Serra de Tramuntana. Ja veus, imatge en aquest cas des de la vall de Solla, que també ha plegut. No tenim dades de precipitació, però també hi ha una bona ruixada també de curta durada. A Calvià, a punts de Calvià també plovia, fins i tot que s'ha sentit tronar. En torna amb de les 3 del cap vespre tronava una miqueta la situació marítima tranquil·la que la mesquida i el camí de Cerciduc també amb restes de núvols baixos a primeres hores i ja també amb el cel més amenaçador a partir del migdia. És allà on ha plogut més, en el cas de la Serra de Tramuntana. I ja veus aquesta imatge d'esgrau amb aquesta fotografia de Menorca. Acabarem. Bé, i repassem ja més qüestions, perquè, de fet, les imatges del satèl·lit Meteosat ens mostren com el dematí de prest. Només teníem el cel un poquet entelat d'aquests núvols alts i també mitjans, moltes estones que deixaven passar el sol fins a partir del migdia i a partir, sí que, del migdia que començaven a créixer aquests cúmuls, preferentment a punts de Mallorca. Ja a partir del cap vespre s'acostava també tota aquesta nuvolositat. Ara mateix està ben tapat pràcticament arreu de les illes. Repassam registres de precipitació perquè, de fet, no confiàvem que plogués tant. Han estat molt localitzades aquestes plogudes, però, per exemple, a la Serra del Fàbia han caigut 28 litres per metre quadrat en dues horetes. S'ha plogut aquest registre també. A Vall de Mossa, 8 litres per metre quadrat, Esport de Set, ja veus que tot es concentra cap al ponent de Mallorca, però, per exemple, a Sencelles, al Pla de Mallorca, també que un litre per metre quadrat, igual que també a Porreres no arribava al litre per metre quadrat. La previsió ens indica que encara demà haurem d'estar pendents en aquestes ruixades en superfície. Hi ha anticicló, però amb altura una mica d'aire fred. I ja hem vist dimarts sí que tindrem ja molta més estabilitat, estabilitat que tindrà continuïtat al llarg dels pròxims dies, perquè com a mínim fins divendres el temps serà bastant estable i marcat també per una remuntada de la temperatura. I és que, de fet, encara aquesta primavera li costa arrencar la calor. De fet, demà encara tindrem temperatures per davall de l'època de l'any. Dimarts, tot i que puja un poquet el termòmetre, encara perdrem de temperatures per davall, però a partir de dimecres recuperarem les temperatures que hauríem de tenir en aquesta època de l'any. I després, dijous i sobretot divendres, ja parlarem de calor, perquè ja podríem arribar als 27, 28, fins i tot 29 graus ja a partir de dijous i també divendres. De moment, aquesta matinada i també demà de matí, pendent de les precipitacions que puguin caure a Menorca, pensant que a partir del migdia aniran a la baixa, però sí que matinada i primeres hores del dematí podrien tenir algunes precipitacions que fins i tot siguin moderades. De fet, la precipitació en el darrer mapa del temps s'ha incrementat a punts de Menorca i també de Mallorca demà. Temperatures un poquet més baixes, entorn dels 20 graus.
I si avui la pluja ha caigut cap al ponent de Mallorca, demà esperam que caigui. De fet, aquesta matinada podria ploure a punts del llevant de Mallorca i demà aquí on hi ha més possibilitat de tenir ruixades i de manera puntual també tempestes seria cap al nord de Mallorca i a tot el llevant, de manera de retruc també a tots aquests punts de l'interior. Per tant, el triangle entre Pollença, Capdepera i fins a Felanitx podrien tenir aquestes precipitacions sempre en forma de ruixada localitzada, però pensam que no tan locals com han estat avui i, de fet, podrien ser un poquet més intenses. Temperatures també demà que aniran a la baixa, 21-22 graus de màxima. A les Pitiuses també el dematí de prep podrien tenir algunes brusques, pensant que a partir del migdia ja s'anirà aclarint el cel, tot i que puguin créixer alguns núvols. El cap vespre tindrem més estones de sol. Demà també la temperatura, en el cas de les Pitiuses, baixarà una miqueta. Pel que fa a l'estat de la mar, marejol pràcticament a tot arreu, el vent que serà fluix de força 2 a 3 en moment de tempesta dins mar, sí que podria incrementar-se aquesta velocitat del vent. Dimarts ja molta més estabilitat, començarà a remuntar dimarts de manera tímida el termòmetre, però ja màximes de 23 a 24 graus, aquí on faci més calor. Un dia de sol, però creixement de núvols a punts de l'interior de Mallorca i també a punts de Menorca. I la banda de previsió dels pròxims dies, sobretot a destacar la pujada del termòmetre, que serà evident dimecres, però sobretot dijous seria ja el dia en què parlàssim de calor, que ja podríem arribar i fins i tot superar aquests 27-28 graus. Segurament no a tot arreu, però sí que preferentment a punts de l'interior de Mallorca. També a partir de dijous un poquet de vent de llevant, en el cas de les Pitiuses. Divendres un cel mig ennigulat, però un dia de basques, ja un dia de calor i, això sí, amb algunes ennigulades i possibilitat de qualque petita gota. Res més, que vagi bé. Adéu.